Bé, i també moviments a la penya esportiva de sortida. S'ha confirmat també una baixa, la d'Alberto González, que parteix al Caudal. El central asturià era titular indiscutible, però ha abonat la seva clàusula de rescisió per tornar a casa seva per motius personals. La secretaria tècnica ja li cerca substitut. Ja sense Alberto, els seus excompanys han completat avui l'entrenament més dur de la setmana, plens d'optimisme. Els futbolistes de Dani Mori volen aprofitar la remuntada contra el Mallorca per continuar atracant-se cap a la permanència.